Hola a tothom, en aquest vídeo intentaré fer aquest puzzle en menys de 10 hores. Quasi bé, tinc totes les vores fetes, tinc totes les peces ja col·locades de cares. Porto el total de 44 minuts. Em sembla que em toca el més difícil de tot, és col·locar totes les cebres al seu lloc. Porto una hora i mitja, se m'està fent una mica complicat, ja que totes les peces són gairebé iguales, com veieu. Aquí seguim. Com veieu, ara mateix està totes les peces en una forma que es poden veure millor. He estat una mitja horeta perdent el temps intentant ficar peces, però no me'n sortia, ja que totes les peces són igual. Mateix color, blanc i negre. I en canvi he ordenat totes les peces per simple fet de veure les peces millor. Ara mateix el temps és de 2 hores i mitja, quasi bé. I bé, estem quasi igual que al principi. Tercer dia fent el puzzle, exactament porto ara mateix 3 horetes en total, i això és el resultat del
fent gaire, només estic enganxant 2 o 3 peces però separades del contorn. Porto unes 6 hores i quart. Vaig així, jo intentaré acabar-lo amb les hores que em falten per arribar a les 10 hores, però em sembla complicat, que potser necessitaré unes 5 o 6 hores més. Hores i hores que tinc la sensació que avanço molt a poc. Actualment porto unes 6 hores i mitja. Crec que ja porto 4 o 5 dies fent el puzzle i actualment vaig així. Vaig així, estic avançant molt a poc. M'està sent molt estressant aquest puzzle. Puc dir que m'està costant més que el Guernica, que... Falta mitja hora per a les 10 hores, continuo estancat, al revés. 6è dia fent el puzzle, porto 9 hores i 20 minuts, no crec que l'acabi amb 45 minuts, però ara s'intentarà fer-ho amb el menys temps possible. Acabo de passar les 10 hores. Això és el programa que estic ara mateix. Actualment porto unes 12 horetes ja. Crec que em falten com a màxim 2 horetes i quart. Aquí seguim i això està a punt d'acabar. Puzzle ja acabat. El total d'hores que he fet han sigut 12 hores i 40 minuts. Em pensava que tardaria més. Finalment
ja l'he acabat. Ens veiem a la pròxima amb un nou vídeo.